Bé, bona nit a tothom. Benvolgut alcalde, delegat del Govern de la Generalitat, diputats, diputades, president del Consell Comarcal, colomencs, colomins. Felicitats en primer lloc als guanyadors del concurs d'enguany. Agrair als participants que heu aconseguit que aquesta 35a edició estigui a un altíssim nivell i, per tant, aquells propòsits que els pioners d'aquesta festa es van proposar un dia que potser no van arribar a imaginar mai, avui s'hagin assolit a satisfacció i hagin tornat a posar el llistó molt alt per les properes edicions. Que siguin moltes per poder mantenir aquesta promesa, que ara ja hem fet alguns, de considerar la ratafia un licor nacional, una mena d'ambaixador que ens farà quedar bé segur allà on anem. Jo he de dir que em sento molt honorat de portar aquesta responsabilitat o que m'hàgiu fet aquesta distinció perquè, com molts de vosaltres, he crescut veient fer ratafia i parlant de ratafia. I per tant conec aquest cerimonial, que és un cerimonial també metafòric dels valors d'aquest país, que consisteix a tenir paciència, a fer les coses quan toquen, en el punt just, ni abans ni després, no tenir pressa, però saber quan és el moment. Hi ha un moment, no n'hi ha dos, n'hi ha un, i encertar-la, buscar sempre la diversitat, ens agrada la diversitat en aquest país, buscar sempre la companyia, com podem maridar aquella ratafia, amb quines galetes, amb quins postres, amb quina companyia humana, amb quina família, amb quins amics, a quins convidats de fora li fem descobrir i disfrutar la ratafia. Ens agrada tot això. Per tant, jo he vist parlar de ratafia, parlar dels avis, com la feien, i intercanviar receptes o intercanviar petits secrets amb algú que li ha donat aquell toc, i això fa país, fa comunitat humana, fa civilització. Per tant, us agraeixo i us dic això, que em sento honorat de poder portar aquesta distinció. També us encoratjo no només a mantenir aquests valors, sinó a fer-ho d'una manera especial l'any que ve, perquè les herbes que recollireu d'aquí pocs mesos, que començaran a conferir la ratafia futura, seran les herbes de la independència. Perquè... És a dir, aquesta ratafia... Fixeu-vos, que això que he dit alguna vegada, que estem en el trànsit de la postautonomia a la preindependència, la ratafia d'enguany és aquesta exactament, la que es troba entre un trànsit i l'altre. Per tant, la que es començarà, diguem-ne, a gestar per l'any que ve, aquestes herbes que creixeran, aquestes passejades que fareu, aquesta recol·lecta que anireu fent, aquell sol i serena que dedicareu a la futura ratafia, ja serà per elaborar la ratafia de la República. I això, creieu-me, després de 35 anys, de que segurament molts de vosaltres heu pensat que aquest moment potser no arribaria mai o que hauríem de treballar molt perquè arribés, ara ha arribat, aconseguim-lo amb els mateixos valors de la ratafia. És a dir, la paciència que ens cal, ni abans ni després, el moment just. Segona, diversitat. Hi som tots, no sobra ningú. I potser fins i tot podem trobar aquell ingredient que no és tradicional, però que li porta aquell toc que la fa especial, aquella ratafia. Diversitat. També maridatge. L'hem de compartir i triar la companyia amb qui ho volem fer. I descobrirem que si tots aquests valors que fan la millor ratafia del món els posem a fer el país, farem el millor país del món. Moltíssimes gràcies i per molts anys.